Dos anys després d'aquell mític 1 d'octubre, que tots van viure emocions molt contrastades que anaven des de la por, des de la il·lusió, des de la solidaritat, veiem encara, ho hem vist, les conseqüències de tot plegat. Vam fer un gran exercici de sobirania popular i un gran exercici de violència civil, i l'Estat, lluny d'actuar i lluny d'entrar en un diàleg, no?, d'arribar a uns acords dins del marc democràtic, el que va utilitzar és la repressió i la violència institucional. I encara avui estem patint aquesta repressió, aquesta violència institucional. No s'ha assegut mai a la taula de l'Estat. I, per tant, l'hem de forçar a que s'assegui l'Estat. L'única manera és que ells ens volen ignorar, volen que no hi siguem, i el que hem de dir és que no hi ha governabilitat de l'Estat, no hi ha estabilitat política a l'Estat, sense que es resolgui un tema de qüestió territorial com seria el tema català. I, per tant, nosaltres hem d'aprofitar aquesta campanya, aquesta nova campanya de les generals, per ser forts, per anar allà, i que la governabilitat de l'Estat depengui ben bé dels nostres vots i de la nostra força.